sensació que és veritat que hem de pensar alguna cosa que s'adeqüi bé a Peralada, no? Al festival de Peralada, en el lloc, en el vent, en la brisa, esperem que no sigui vent aquell dia, a la brisa, a l'aire lliure, els inconvenients que molt més tècnics musicals, segur que molt més que per la sonografia, com trobar la manera que vagin lleugerament a favor, no? Com trobar la manera de dir hem fet un tipus d'obra, hem fet un tipus de proposta, hem fet un tipus com els actors, els intèrprets reben la música i la transporten cap en el... I una cosa que m'ha fascinat bastant sovint és com l'espectador, quan veu òpera, hi ha d'haver un moment en què se n'oblidi que hi ha una orquestra i que hi ha un cantant i que hi ha un actor i que se li crea una espècie de barreja, com un somieig de dir no sé ben bé ara d'on surt la música i en canvi al cap d'un moment estigui fascinat amb l'orquestra i digui ara no sé d'on surt aquesta cançó, no? I allà al mig d'aquell ambient especial de Peralada tinc la sensació de que podríem... Ho facilitarà, ho pot facilitar, podem anar-ho a buscar. Aquesta sensació de que amb una òpera com La flauta màgica, amb que la naturalesa, l'efervescència dels sentiments, que no acabes d'entendre ben bé... Hi ha una cosa també molt maca, que jo dic, defenso molt les històries, però amb l'òpera té una cosa molt maca de que no acabes d'entendre, per nosaltres, per un alemany sí, però no acabes d'entendre ben bé què diuen, et perds, segueixes els... Però ja no ho entens, i llavors això també té un misteri, envoltat de la nit i de l'oratge i d'algun soroll de les cigonyes, a lo millor, algun soroll que et distreu un moment per després poder tornar a entrar, no? Trobo que aquesta petita sensació d'imperfecció pot, si juga a favor, és preciosa.